Tots aquests espectadors fan cua per entrar al Teatre d'Esta Taulera per a la primera funció de la mostra de teatre d'Andratx, un espectacle que comença ja des de la porta. I estem rebent la gent perquè ha vengut a veure la llibreria aquesta que tenim a Londres i amb la nostra clienta preferida, que és la Helen Hanf, que està a Nova York. I per això les estem rebent, perquè venen a veure l'obra de teatre Marc Sancó, llibreters. I una vegada dins, el calendari torna enrere i se situa l'any 1949. L'ambientació de l'època i la música ajuden a fer el pas. Me encanta porque es una trama muy, aparte de la época que es de los años 40, que, y luego hay como baile de swing y todo esto, a mí, la verdad, yo la recomiendo, de hecho, vengo con gente porque digo, tenéis que verla. La història comença quan una apassionada lectora i escriptora de Nova York envia una carta a l'encarregat d'una llibreria de segona mà de Londres per fer una comanda de llibres. Salutacions ben cordials. Carta rere carta s'obrirà entre els dos una relació de 20 anys, on canvien pensaments, vivències i la realitat social, però sempre mantenint la passió pels llibres. Amb aquesta proposta, la companyia d'Andratx en Bruixart enceta la 29a edició de la mostra. La mostra de teatre inicialment se va començar per un grup local que ells varen anar endavant en la mostra de teatre. Després han passat els anys, l'Ajuntament ha agafat aquella tasca, però inicialment va ser un dels grups locals, el grup local d'Àgara, que va començar en la mostra de teatre. Encara queden tres representacions més. Seran els diumenges següents, 25 de febrer, 4 i 11 de març, a les 7 de l'hora baixa, a la Taulera. L'entrada és gratuïta.